Hola. Feia més de dues dècades que els veïns del Poble Nou reclamaven una biblioteca per al seu barri. Doncs bé, el darrer dia 10 de maig aquesta biblioteca es va convertir en una realitat i avui tenim amb nosaltres el seu director, Lluís Martínez. Com estan anant aquests primers dies de biblioteca? Hola, bon dia. Doncs els primers dies estan anant molt bé. El dilluns, que va ser el primer dia d'obertura 100%, van venir més de 1.500 persones i van fer entre dilluns i dimarts com més de 500 carnets. I està tenint molt bona acollida, ha vingut molta gent, perquè, com deies, és un equipament que estava molt demanat. Era un equipament totalment necessari, no?, per al barri. Sí, perquè ara mateix no hi havia res i llavors la més propera era la de la Vila Olímpica, però aquí al barri no hi havia cap. I quins espais podem trobar aquí, en aquesta biblioteca? Doncs mira, a la biblioteca trobem... Hi ha una sala d'actes a baix i un espai de lectura de premsa, llavors aquí a la primera planta trobem la part d'adults, que hi ha fons audiovisual i de llibres, després hi ha una sala d'estudi, un espai multimèdia també per amb ordinadors i una sala infantil. I a les nits aquesta biblioteca ofereix algun servei? Sí, els vespres ara de dilluns a dijous de 9 de la nit a 1 de la matinada hi ha un espai, aquesta aula d'estudi funciona com a, perquè els estudiants vinguin a preparar els exàmens i això. Quants documents tenen a la seva disposició els usuaris? Doncs hi ha uns 32.000 documents, comptant això que hi ha revistes, diaris, DVDs i de pel·lícules i CDs de música i evidentment llibres. I s'ha especialitzat en algun gènere en concret, la biblioteca? Sí, la biblioteca hi ha una part del seu fons que, aprofitant el veïnatge que tenim amb el Centre d'Imatgeria Festiva de Sant Martí, que són gegants i capgrossos i això, doncs hem agafat una part del fons i ens hem especialitzat en cultura popular. I què hi poden trobar aquí de cultura popular? Doncs bé, acabem de començar, però la idea és recollir això, una mica de documents des de coses més clàssiques del Joan Amada sobre folklore català o així, fins a això, coses sobre bueno, gegants, castellers, coses així. I una de les peculiaritats d'aquesta biblioteca és la seva ubicació, on es troba? La biblioteca està dintre d'un edifici que era una antiga fàbrica tèxtil que rep el nom de Can Saladrigues i es va inaugurar, si no recordo malament, el 1848 i això, hem anat aprofitant, hem aprofitat un espai que, com veieu, és molt diàfan i és molt útil per la biblioteca. És una biblioteca que compta amb dues plantes, però sabem que el barri Poble Nou és un barri canviant. Es contempla l'opció d'ampliar-la o hi ha espais possibles per a una ampliació? A veure, de moment acabem d'inaugurar i llavors estem a l'expectativa de veure com respon la gent i com... Sí que és veritat que l'edifici, la fàbrica, diguem, hi ha dues plantes més, però ara mateix encara sí que sembla que hi haurà algun equipament cultural, però encara no se sap ben bé quin ús tindran. Val, doncs nosaltres, Lluís, ara, si et sembla, anem a parlar amb els usuaris de la biblioteca, aviam què en pensen. Què estàs consultant a l'ordinador? Ara estic veient al meu carrer, amb el Street View de Google. Què et sembla aquesta nova biblioteca al Poble Nou? No, està bé, feia falta. Era un equipament necessari? Sí, bé, feia molts anys que no hi havia ara. I ben sovint? Sí, des de Cauber, sí. I dos o tres cops per setmana. Aquí tenim un altre usuari. Quina pel·lícula està buscant? Cap en concret, estic veient quina col·lecció tenen, quina sèrie tenen, però no busco cap cosa en concreta. De fet, estic curiosejant una mica això. És el primer cop que hi ve la biblioteca? Aquesta és la segona vegada, però jo sóc soci de la biblioteca de l'Avinguda de Bogatell i també acudeixo a Torroella de Montgrí perquè tinc una casa allà a l'Estartit i també vaig bastant allà. Aquí, dissortadament, fa poc, perquè també fa poc que l'he inaugurat, no fa gaire que la tenim aquí. I què li sembla aquesta nova biblioteca al Poble Nou? No, en principi em sembla molt bé, s'ample molt bé, molt bé. La llàstima és que s'ha retardat molt, perquè hi ha altres a Barcelona que fa ja molts anys que funcionaven i aquesta s'ha fet esperar, però almenys al final sembla que està força bé. Parlem ara amb un usuari que està fent una consulta d'internet. I és el que consultes? Bueno, aquí utilitzo l'internet per mirar e-mails, informar-me de notícies, de tot una mica. Fas servir la xarxa wifi de la biblioteca? Sí, sí, m'aprofito. Què et sembla aquest nou equipament? Molt bé, està molt a prop de casa meva i va molt bé. Era un equipament que necessitava el barri? Sí, sí, ja des de fa molt de temps. Doncs nosaltres ens acomiadem des d'aquí, des de la Biblioteca Manuel Arranz, que és un equipament que t'asseguro, Bax, que els veïns esperaven de braços oberts.